Cauen gotes punxegudes i brillants. El fanal les il·lumina. Tot es mou a una velocitat constant, desfilada lenta de cotxes amb remor de neguit, ulls que t'enfoquen com fars enfangats en veure't assegut aquí, entrada decadent de barri perifèric, ciutat sense llum, majestuosos monuments als vençuts que ens han forjat el caràcter, part tancat, quatre de la taquicàrdia i una penyora. Dubtes de si el malestar és físic o el provoca la percepció esbiaixada d'aquest caràcter teu, malaltís, amb pèl bord caigut, asfalt. Res no el arreglarà, ni corregui aquest gos petaner, que ara pretén ajudar-te. Líquid pudent entre les cames, barreja càlida mentre dorms, orina, fill de la dècada d'un segle que agonitza, el tall del nou dia et travessa el cervell, absent entre les ombres mortes. Que ningú no gosi ni em faci judici, que la mala herba t'acompanyi i se t'enfili fins al pit, que el descampat siguis tu i la humitat, els teus peus, la gebrada, que la pell torni al fang i les flors als cabells, que l'alè se't confongui amb la fosca, que la ciutat s'apagui, i ara sí, que cantin tots els gats i que l'orquestra calli. Thank you.